volem ser la gent que no té ningú que parli per ella. I per això ens sembla molt important. I per això estem molt indignats, i amb això jo voldria acabar. I us vull transmetre una sensació d'enfado. En este país de la corrupció, perquè per desgràcia és un país que en aquests moments estem molt en el mapa, en la capa de la corrupció, com una capital de les importants del món, en aquest país del malbaratament econòmic, estem indignats per la repressió davant la gent que no està d'acord amb els que manen, que va començar en uns joves i que està continuant amb una anatemització, en una criminalització sistemàtica de les persones. Criminalització de determinades pàgines web, hashtags, etc. A vegades amb el nom de Primavera Valenciana. Criminalització de joves perquè tenen un cognom determinat. Criminalització, concretament, d'assessors perquè som d'una formació política determinada, la nostra. Criminalització, en definitiva. Aquesta gent que emana sembla que de democràcia en sap poc. Els volem recordar que la Constitució espanyola consagra com a principi fonamental el dret a dissentir, a no estar d'acord amb ells, que les pràctiques d'assenyalar a un per a després que vinguin els altres i el condemnen són molt velles, es van practicar en els temps de la falange, etc., que no és així. Per tant, nosaltres volem reiterar i dir molt clarament en aquests moments que ja està bé, que els culpables de que la gent proteste, de que la gent diga que no està d'acord, no és cap formació de l'oposició, ni en Madrid un partit ni en València Compromís. No som els culpables són ells. I el normal és que una societat, quan no està d'acord amb el que es fa, puga dir el que pensa. No hi ha una gent infiltrada, no hi ha agents infiltrados. Hi ha una societat que està enfadada, hi ha una societat que diu que ja està bé. Molt bé.